Bon dia a tothom, benvinguts al curs d'introducció a la programació des de zero. Continuarem aquest vídeo amb els condicionals i tractarem de fer alguna cosa mínimament interessant amb aquestes estructures de control. Ja havíem vist una aproximació al vídeo anterior, en què havíem fet servir els nombres per veure en quina part del condicional s'imprimia la condició verdadera. Ara farem el que podria ser el nostre primer programa que veritablement fa alguna cosa. El que farem és el següent. Li demanarem a l'usuari que ens doni un nombre de l'1 al 10. I a veure si ho aconseguim. Primer de tot, ens cal el nombre. I fem una variable que es diu nombre i que el seu valor, en aquesta ocasió, no el donem nosaltres, sinó que l'ha de donar l'usuari. Això li hem de posar al programa input, cometes, i aquí dins ens comuniquem amb l'usuari i li diem podries donar-nos un nombre de l'1 al 10? I ara, perquè veieu com funciona, print nombre, a veure si funciona això. Control S, fa 5, i aquí ens pregunta, podries donar-nos un nombre de l'1 al 10? I diem, sí, doncs mira, el 5. Li donem a l'Enter, i això ha estat el nombre. Perquè ho podeu veure millor, el nombre que ens has donat és el... Això ho concatenem i mireu. Control S, F5. Aquí li diem el 6, per exemple, i ens respon el nombre que ens has donat és el 6. Ok, correcte. Ara, com controlem que és de l'1 al 10? Doncs ho podem fer amb un if. Podem escriure if nombre és major que 0, vam dir print el nombre donat, que serà el nombre que ens hagi donat l'usuari, ho concatenem amb aquests masos, és més gran que 0. Ok? Si li diem aquí edit, nombre més petit que 11, podem copiar i enganxar això. El nombre donat és més petit que 11. I si no compleix cap dels
dues d'aquestes condicions, podem dir else, print. El nombre donat ni és més gran que 0, ni és més petit que 11. No? Llavors, perquè no compleix cap de les dues condicions. Ok? Anem a veure què passa ara. Us he fet una petita trampa. Veureu que això donarà error. A veure si entenem. Serà difícil que ho entengueu. Control S, F5. Podries donar-nos un nombre dual i dir-un al 5. I error. Error per què? Què ha passat? Molt recent cal, bla bla bla. Això no li agrada. If nombre més gran que 0. Diu type error. Vaja, un error de tipus. Això, l'operador relacional, no permet una comparació entre una variable string i una variable integer. Què ha passat aquí? Això, 0, és una variable integer. Llavors, m'està dient que nombre és una variable string. Com pot ser? Si jo he escrit 5, doncs pot ser perquè input, aquest programa, tot el que entra dins ho transforma en un string, en una cadena de caràcters. És a dir, agafa aquest 5 i el transforma en un text, no en un nombre. Llavors, què podem fer per solucionar això? Doncs li hem de dir que, no, escolta, transforma aquest 5, que és un text, en un nombre. Això es fa amb una operació molt comuna en informàtica que es diu, en anglès, cast. Llavors, molt senzill de solucionar. Simplement li diem, escolta, això que hi va aquí dins és un integer. Diem, tot el que va aquí dins és un integer. O sigui, tu tens un text, però després aquest int en transformarà aquella dins en un nombre sencer. A veure si és veritat. Control S, F5, i un altre cop 5. Oh, un error. El nombre desesperat és el... clar, perdoneu. La concatenació. Està dient, abans et podia concatenar nombre amb els caràcters, perquè nombre també era un string, perquè ens donava aquest error. Però ara això és un integer, això és un string. Jo no puc mesclar strings amb integers. Llavors, què podem fer? Posem aquí, si ho veuré així, nombre, i nombre. Ho veuré així, o algú s'havia de posar una coma ara mateix. I en control F5, i a veure si ens dona error, invalid syntax. Poso una coma, què passarà? Vale, era això, era una coma. Nombre, coma. Ok, control S, F5. Ja em dona l'error. Podries donar-nos un nombre de l'1 al 10 i al 5. Doncs continuar l'error. Ostres.
He oblidat aquesta. Control S, F5. 5. Ara sí. Ja està. El que hem fet aquí és mesclar un string, una coma, i ara li diem el que ve a continuació és un integer, una coma, i ara una altra vegada l'string. Li hem donat 5. I què m'ha dit? Doncs ha sortit que el nombre donat 5 és més gran que 0. Molt bé. Ha agafat aquesta opció i ens ha dit que és la correcta. Però 5 és menor que 11 també. Llavors, aquí passa que el nombre dona com a resultat dues opcions. Hi ha una ambigüitat, no? Pot donar 5 és tant més gran que 0 com menys petit que 11. O sigui que, en realitat, aquestes dues condicions s'haurien de complir al mateix temps. Llavors, com fem per complir dues condicions? Doncs li diem que acompleixi nombre menor que 0, major que 0 i nombre més petit que 11. A mi, jo sóc amic dels parèntesis, n'hi ha d'altra gent que no, però jo crec que ho fa tot molt més entenedor. I ara, perquè es compleixi això, aquí està. I ara, això ja no ens caldria, aquest segon elif. Llavors tindríem que, si el nombre és més gran que 0 i el nombre és més petit que 11, llavors el nombre donat és més gran que 0 i és més petit que 11. Si no, no ho és. A veure si funciona. Dono un altre cop al 5. Diu, el nombre donat és més gran que 0 i és més petit que 11. Anem a provar altres opcions. F5. Li donaré un número negatiu, a veure què passa. Menys 4. El nombre donat menys 4 ni és més gran que 0 ni és més petit que 11. Bé, això no és veritat. Però bé. No sé si s'ha entès bé. Jo crec que sí, no? Bé, al pròxim vídeo anirem aprofundint el tema dels condicionals. Gràcies i a reveure.